Oli, benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us ensenyo aquells regals que m'han fet i que m'he autofet pel meu aniversari, que va ser fa poques setmanes. Ja que hi soc, ja afegeixo també els regals de Sant Jordi. Així que, si voleu saber quins han estat aquests regals, us deixo amb el vídeo. Començo pel llibre de Sant Jordi, que va ser primer. Vaig deixar ja una foto per Instagram, però bueno, a part de la rosa, va ser aquest llibre, Muerte con Pingüino, d'Andrei Kurkov. Dubto que pronunciï bé el seu nom, però bueno, és aquest llibre d'aquí. Porto llegit més o menys la meitat i de moment m'està agradant molt. És una, en direm pseudonovel·la negra. No és ben bé una novel·la negra, perquè té part de novel·la. No se centra només en la part de l'assassinat o de la mort o de la investigació, diguem-ho així, sinó que té més rerefons. De moment, com dic, m'està agradant. I sí, el recomano. El meu aniversari, que hi ha diumenge, l'endemà em portaven els mobles del menjador nous, així que vam decidir que la festa de la plaça vam pel dimarts, que era festiu. Però aquell dia doncs, el senyor de la casa em va organitzar una petita festa sorpresa i vam venir dues amigues que us estimo molt. I vam fer una miqueta de dinar a casa, vam passar la tarda doncs, tots aquí junts per celebrar-ho i em van regalar un altre llibre, Corte y confección for Dummies. El volia i anava darrere del llibre i sempre el trobava agotat, així que guai. Com sabeu que el volia? No ho sé pas. M'agrada tot el tema de la costura, però no tinc cap mena de coneixements més que tot allò que he pogut aprendre per internet principalment i coses doncs, que la meva mare m'ha anat explicant. I aquí hi ha també una mica de part de patronatge. De fet, les primeres lliçons són una mica d'introducció tant al món del patronatge com a què és una màquina de cosir, una mica com s'ha de cosir així en general, bueno, tot una miqueta. I hi ha patrons i com adaptar patrons a les nostres mides, bueno, tot una miqueta. Ja hi tinc l'ull fet a un parell de cosetes. Un parell de patrons que vull adaptar per mi i vull fer-me, així que quan tingui temps, quan s'acosti més l'estiu segurament que tindré més temps, me'l llegiré més a fons. De moment n'he fet una ullada així per sobre. Com veieu, encara no hi ha pòstits per aquí posats. Quan l'agafi així més en sèrio, estarà ple. El següent regal sembla que aquest any la gent s'ha posat d'acord, així que sí, un altre llibre del Jamie Oliver, 5 ingredients. Són 130 receptes seves, de les quals totes estan fetes amb només 5 ingredients. També l'he estat mirant i aquest sí que ja comença a tenir marques de coses que vull fer. Està molt bé, està molt ben explicat. Si més no, totes les receptes que m'he estat mirant estan molt ben explicades. Són bastant senzilletes així en general i no sé, m'està agradant. Està tot indexat per tipus, doncs amanides, pasta, ous, pollastre, peix. Vull dir que està per categories, que això és molt més còmode per trobar el tipus de recepta que volem. També hi ha postres i, bueno, com dic, encara no n'he fet cap, no he tingut temps de posar-me gaire a la cuina, però ja hi ha diverses receptes que tinc ganes de fer. Un altre regal són aquestes arracades tan discretetes que porto avui. Com veieu, són molt llargues. Sóc que jo tinc també molt de coll i les puc portar. Una persona amb menys coll segurament li quedarien molt llargues, però bueno, si ets a dir que pesen una miqueta. Es nota quan les portes perquè pesen. Més del que estic acostumada a portar. Normalment, com que les porto més petitones, doncs, òbviament no pesen tant. Aquestes sí, tot i que amb l'estona de portar-les ja t'hi acostumes i no les notes tant. Tot i així les trobo bastant portables, sobretot més de cara a l'estiu, que anem amb el coll més destapat. De cara a l'hivern, que sí, mocadors, bufandes i poden molestar més, perquè segur que s'enganxen. I una estirada d'aquestes ha de fer mal. Però bueno, ara que ve l'estiu, així tant amb el cabell deixat anar com amb el cabell recollit poden quedar bé.
Sovint aprofito aquestes dates per demanar coses que necessito. Si ve algú i em pregunta què vull, doncs coses que necessiti, que se'm vagin fent malbé o que, bueno, que pel que sigui les necessito. Així que una torradora. Se'm va espatllar fa poquet. Què necessites? Una torradora. No sabem viure sense torradora. O sigui, i haver de torrar el pa cada cop al forn és una cosa bastant pesada, o fer-ho a la planxa és molt pesat. La torradora és molt més pràctica. Aquesta és Ufesa. Teniu aquí el model de la torradora, per si algú n'està buscant. És grosseta, és gairebé tan gran com la caixa. És que tinc la torradora a la cuina i ara anava a buscar. Però bueno, ja us feu una idea, així en blanc, seleccionador de torrat, autostop, bueno, una torradora normal i corrent. I un altre regal és aquesta planteta que veieu aquí darrere. Les flors estan una miqueta músties, però bueno, quan canvies una planta del lloc el primer que pateixen sempre són les flors. Però la planta en si està bé, com la veieu. Unes flors taronges, sembla que sigui fet també expressament, que sigui de color taronja. I la fulla és molt curiosa perquè per dalt és verda, però per baix és d'un color granatós, com si fos de vellut. Té una textura així una mica peculiar. És molt maca, decora molt. Així que, bé, i amb el test aquest decoratiu que porta també de color taronja, conjunt amb les flors, perfecte. La tinc en el menjador de moment i queda molt maco, la veritat, i decora molt. Un altre regal, amb aquest vaig flipar una miqueta quan el vaig veure, la veritat, és justament la càmera amb la que estic gravant. És un regal una miqueta adelantat perquè ja fa unes setmanes que gravo amb ella, però bueno, de fet, és aquest pack d'aquí. Portava la càmera, portava una targeta SD i una funda. La càmera és aquesta d'aquí, és una Sony DSC AX90V. Veieu? I bé, té una miqueta de tot, pantalla abatible, visor, té flash, 1080 píxels, grava en alta definició, té un zoom òptic de 30 i zoom fins a 60, 18,2 megapíxels, té una miqueta de tot, la veritat m'està encantant, és supercòmoda, petitona, la pots portar en el bolso, la pots portar a tot arreu, amb prou feines pesa si et vols fer alguna foto o per portar-la a la mà, amb prou feines pesa, així que supercòmoda. També portava dins del pack una memòria SD de 8 GB, la càmera va amb targeta SD, i va amb bateria, no va amb piles, això m'agrada. Pot ser que alguna que altra bateria de recanvi i targeta de recanvi tard o d'hora siguin necessàries, però bueno, de moment tiro amb això. I també portava una bossa per portar-la, una bossa, com veieu, la càmera és petita, vull dir, cap aquí dintre. Una bossa també bastant compacta, porta una butxaca així grossa aquí dalt per la càmera. Porta una butxaqueta aquí més petita, jo ara hi tinc els cables, però bueno, cable, o una bateria, o targetes de recanvi, i encara porta una altra butxaqueta aquí més petita, no sé, doncs per alguna altra cosa més petita que s'hagi de portar, supercòmoda, supercompacta, i porta també una tira llarga per penjar-la, però ara mateix la tinc treta perquè si l'haig de portar dintre del bolso o així, doncs no és tan còmode portar la cinta, però bueno, també porta la cinta per penjar per si un dia la necessito. I ja per últim, l'autoregal que em vaig fer, i són aquestes bambes d'aquí. Sí, tothom que em coneix em va dir: Aurea, què fas amb unes bambes d'aquest color? Amb unes bambes tan lady? Però és que cada cop que veia algú pel carrer amb unes bambes així, doncs és que em quedava mirant-les, així que no vaig poder evitar-ho. Són un rosa, no sé, un rosa pal, una mica sabonat, són Skechers, i porten els cordons, són de cinta de ras,
També porten uns cordons tradicionals, més gruixuts, això sí, d'aquest mateix color. Jo de moment he posat aquests, que els trobo molt cookies. I sí, òbviament no fan gaire per mi, no és un color que... tan lady, no acostumo a anar jo tan lady. Però ja me les he posat, o sigui, vaig a... No vaig trobar el moment d'estrenar-les. Plovia, cada dia plovia i òbviament amb això com plou. Potser no és el millor dia per sortir al carrer, però bueno, sí, al final les vaig poder estrenar. Skechers, i aquí teniu el model. Aquestes en concret són comprades al Corte Inglés. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris què us han semblat tots aquests regals, tant els que m'han fet com els que m'he autofet. Si us heu llegit el llibre o teniu algun dels llibres que m'han regalat, què us semblen? M'agradarà saber-ho també. I res més, jo us deixo fins al pròxim vídeo. Adeu!